Angel on the track. Los Harry Potters. Roger 2023. Protegis els meus amics en un lloc on estiguin tranquils. La sal de ses salines em cura la vida i sé que sempre em dóna alegria. I sé que sempre em dóna alegria. Deixa de molestar la gent perquè això està malament. Busquem la pau perquè al final és la clau. Som de la illa del mar blau, defendem la igualtat i busquem la pau. Vivim a una illa on brilla el sol, som més valents amb el cor gran i fort i amb el barco arribamos. Cuidem a la